Què és l'esteganografia? L'esteganografia, justament, el seu origen de la paraula ve d'esteganos, que és ocult, i grafos, que és escritura. Per tant, si la tradueixes literalment, és escriptura oculta. I és aquesta disciplina que es refereix a l'art i la ciència d'amagar missatges o informació dins d'una altra informació de manera que no sigui perceptible. Aquesta és la tècnica de tu amagar coses. Per això moltes vegades us dic, no envieu fotos de gatitos, ni fotos de buenos días, ni fotos de vés a saber qui collons ha fet aquesta foto, perquè què porta aquesta foto? En si, l'objectiu de l'esteganografia és garantir justament la confidencialitat, el secret de la informació per evitar que qualsevol persona que no estigui autoritzada detecti la presència oculta. Si tu no saps que aquesta informació està oculta, guaita, te la menges amb patates. Hem de diferenciar esteganografia de criptologia. La criptologia el que te fa és, et dona un missatge xifrat i tu el veus i dius, hòstia, això és un missatge. Però en canvi l'esteganografia t'envia una foto de gatitos i tu, hòstia, que maco el menino. No, que no és un menino, que és, vés a saber què t'han fotut aquí dintre. L'esteganografia ve de fa molts i molts i molts, però que molts anys. Això a les èpoques de l'imperi grec i dels perses, quan volien enviar un missatge des de, diguéssim, el quartel general del castell o del temple, digue-li com vulguis, i volien enviar-ho a primera línia de les batalles, el que feien era, agafaven un esclau, que per aquella època n'hi havia molts d'aquells, en agafaven un, li rapaven el cap, li tatuaven el missatge, li deixaven créixer una mica el cabell i quan tenia jo una mica, li fotien una cosa i vinga, nen, vés cap a dalt, vés al final de tot, al frente. Clar, abans no havia Ryanair, clar, abans no havia les comunicacions, no existien. Per tant, aquest tio per arribar d'aquí a aquí trigava 2 mesos o 3 mesos. Tu saps amb la melena que et arribava el pavo? Clar, arribava un tio amb un cabell de 3 parells de collons, el tio anava caminant, el tio portava un missatge secret, però ningú ho veia. Només la persona que l'estava esperant era conscient i sabia que aquest missatge existia. Què feia? Li rapava el cabell i una vegada li ha rapat el cabell, doncs ja tenies el missatge. Després agafaven un altre esclau, perquè aquest ja no servia, perquè ja estava fet servir, se'n agafaven un altre i tira milles.